Merci, senyor síndic. Avui debatem la llei de la producció ecològica i dels règims de qualitat dels productes agraris i alimentaris. Com bé han dit els que m'han precedit a la paraula, la ministra Calbó i les conselleres i consellers generals, és una llei que obre la possibilitat al sector alimentari andorrà, és a dir, al sector de la producció agrària i al sector de la transformació dels aliments, a tenir el reconeixement de producció ecològica o règim de qualitat segons la normativa de la Unió Europea. Aquests reconeixements ajudaran els nostres productors locals de ser reconeguts sota els paràmetres de la Unió Europea com a producció ecològica o règim de qualitat i així poder exportar els seus productes al mercat internacional. També aquests productes reconeguts de manera inequívoca estaran al mercat andorrà pels consumidors locals com per als turistes. De fet, aquesta llei dona un valor afegit als nostres productors, no només agraris, i dona la possibilitat d'una diversificació de les explotacions agràries andorranes. El text regula els fonaments de la producció ecològica i els seus principis. També es defineix la importació de productes ecològics que representin garanties equivalents. A nivell dels règims de qualitat, la llei en regula també els seus fonaments. Finalment, es defineix un règim d'inspecció i control i un règim sancionador. Com podem veure, és una llei que serà votada unànimement per tots els grups parlamentaris. Es pot dir que estem tots d'acord en el principi de la llei. La majoria d'esmenes presentades pels diferents grups parlamentaris han sigut votades per unanimitat o transaccionades per ser votades per unanimitat. Aquest ha sigut el treball en comissió. Treball molt constructiu de part de tots els grups. Tots hem pogut fer aportacions positives que han millorat el text. Voldria acabar donant les gràcies a la ministra de Medi Ambient, Agricultura i Sostenibilitat, la senyora Calbó, i al director del Departament d'Agricultura, el senyor Landry Riba, per la seva compareixença davant la Comissió Legislativa d'Economia el passat novembre. Compareixença que ens va ajudar a tots els consellers presents a entendre la llei fent les preguntes que ens neguitejaven. També agrair-los la seva disponibilitat a respondre als diferents dubtes i propostes de transacció que els hem suggerit durant els treballs en comissió. Merci, senyor síndic.